En els documents que demanarem de forma oficial i que mai se'ns va donar per l'equip de govern, es poden trobar despeses de l'alcaldessa suntuoses de luxe que escandalitzen a molts valencians. Hi ha, però, altres despeses seues, senyora Barberà, on vostè carrega viatges a reunions i activitats del Partit Popular que no hem de pagar els valencians. Li correspon a vostè o al seu partit pagar-les, mai a l'Ajuntament. Pensa retornar estos diners? Gràcies. Pensa retornar, devolver estos diners? Vamos a ver, la alcaldesa ha actuado siempre en su papel de alcaldesa de Valencia. Todo lo que le tengo que contestar. Ahora yo le voy a repreguntar. ¿Quiere usted, por favor, explicarme la naturaleza del contrato en exclusiva que usted planteó con La Sexta para publicar 24 horas en exclusiva toda esa información mal utilizada, como usted lo verá? Senyora alcaldessa, sí, és un contracte que ens va permetre, que em va permetre a mi, anar a suites de 700 euros, viatjar a Londres i tenir cotxes amb conductor per 5.000 euros, tenir escortes que li costen a aquest Ajuntament 60.000 euros, etc. És un contracte d'aquest tipus.